estem molt contents, la Societat Catalana de Geografia, de fer aquesta activitat que ja portem doncs, uns quants anys organitzant-la, on l'objectiu de l'activitat bàsicament és perquè hi hagi com una trobada, malgrat que sigui online, trobada de diferents doctorants de geografia de les diverses universitats catalanes i del País Valencià. Per no allargar-me més, perquè com que hem començat una miqueta tard, començo a disparar. Tenim quatre persones que ens explicaran breument la seva tesi. Jo els he demanat que es poden fixar en alguna qüestió, ja sigui metodològica, ja sigui teòrica, dificultats que estiguin tenint, perquè són tesis en curs, limitacions que tinguin, el que vulguin, però que se centrin en algun aspecte. Els he demanat també als quatre doctorants que facin una presentació de 20 minuts. Si pot ser ara de 15, també estaria molt bé. Però si jo us he dit 20, així que no patirem per això. I l'ordre el tenia aquí a marcat, ja és el que els he dit, però si vosaltres considereu que és millor un altre ordre, doncs cap problema. Mireu, l'Alejandra Guerrero, de la Universitat Autònoma de Barcelona, el Sergio Vélez, de la Universitat de València, a la Imogen Morec, de la Universitat de Girona, i el Xavier Salvador, de la Universitat Rovira i Virgili. He dit aquest ordre, però si algú de vosaltres us va bé, que sí que us va bé aquest ordre, sí? Doncs, Alejandra, sí, tu tens la paraula. Bueno, perfecte. Bona tarda a totes i tots. Bueno, voldria començar agraint la invitació de l'Anna i a la Societat Catalana de Geografia i a l'Institut d'Estudis Catalans per aquest espai que em sembla molt interessant i diferent respecte als escenaris acadèmics com congressos on normalment presentem les nostres recerques i que són un espai més de resultats i menys de reflexió que em sembla molt necessari per a totes i tots els que fem la recerca. Aprofito per disculpar-me per algun barbarisme en català que pugui sortir. Soc de Bogotà i no és la meva llengua materna i encara no tinc tot sota control, però bé, ho intentaré. Quan l'Anna em va fer la invitació per participar en aquesta xerrada, he decidit compartir amb vosaltres algunes de les reflexions epistemològiques que m'ha suscitat el desenvolupament de la tesis i sobretot el mateix territori on treball i el seu dinamisme, que és bastant complex. Per això el nom de la presentació és més la proposta de treball desenvolupada en l'últim any que la tesis completa. El posthumanisme com a cartografia de navegació teòrica cap a un paradigma ecocèntric per a l'estudi dels conflictes de l'aigua. El lloc de treball és el Delta del Llobregat a la província de Barcelona. Per a contextualitzar una mica la meva recerca, la tesi doctoral es va articular amb dos projectes de recerca desenvolupats per el grup de recerca al que treball. El primer projecte és el Litomed, que va buscar identificar impactes i conflictes associats al canvi climàtic al Delta del Llobregat fa més de 5 anys. I després la continuació que va ser Ecolearn, que va explorar les estratègies d'adaptació al canvi climàtic, al canvi global en el mateix territori. I jo em vaig centrar específicament en conflictes de l'aigua. Per parlar de l'estudi de cas, voldria mostrar amb algunes imatges històriques la transformació del Delta del Llobregat a la comarca de Barcelona i com podem veure les primeres dècades del segle XX fins als 90 hi ha una marcada vocació agrícola sense dubte privilegiada per les dinàmiques deltaiques pròpies, no? El transport de sediments de la conca alta i mitja al baix i Delta del Llobregat. Però amb el creixement i la consolidació de Barcelona com a àrea metropolitana i amb els successius projectes d'ampliació aeroportuària
la presión urbanística, la consolidación, sobre todo de un modelo de desenvolvimiento territorial basado en la acumulación del capital, el turismo, el territorio iba a tener un proceso de transformación muy acelerado en pocos años, que lo va a reconfigurar por completo, y eso va a potenciar a los conflictos del agua. El delta que tenim avui té un riu canalitzat al seu tram final, amb canals i xarxes hídriques desconnectades en un context de crisi global, com per exemple el llarg període de sequera actual que estem patint ara mateix. Però el delta és un territori molt dinàmic on els conflictes i els projectes de transformació són constants. I per a donar un exemple, tenim l'ampliació de la tercera pista de l'aeroport, que està cada vegada més present. També l'ampliació de zona ZEPA com un motor constant de conflicte entre espais naturals i espais agrícoles. I voldria centrar-me no només en el Delta, sinó també parlar de la Conca del Llobregat. Hi ha un estudi publicat per al Centre d'Estudis del Baix de Llobregat que té un subtítol i és El riu més treballador. Jo crec que l'aigua és, sense dubte, un dels actors més importants per la transformació del paisatge i del territori i un excel·lent indicador per entendre la relació que define l'humà con lo no humà, amb el territori. La presència de l'aigua superficial a la Conca del Llobregat, l'aigua subterrània marítima, ha condicionat el creixement i desenvolupament territorial tant de la Conca del Llobregat com del país mitjançant algun tipus d'ús humà. Des de l'àmbit geològic, podem veure les mines de sal, de potassa al Vallès, la part alta de la conca, de forma directa, per exemple, els canals per al rec, com el canal de la Séquia d'època medieval a la zona de Manresa, o també els actuals del Parc Agrari al Baix de Llobregat. També com a font d'energia podem trobar les colònies industrials quan van per les línies R4 o rodalies que travessen la conca, no? També com mitjà de comunicació cada vegada que arribem a Barcelona per avió, perquè tenim una plataforma aeroportuària d'escala global que és un gran motor de transformació i de conflicte. Però també hi ha dinàmiques i elements de paisatge i de valoració ecològica que no es pot mostrar en una foto simplement. I precisament és una de mis reptes, no? Aquestes dinàmiques que no estan relacionades exclusivament amb l'ús de l'aigua. Per parlar un poc de la recerca en general, en la recerca busco identificar quins són els conflictes associats a l'aigua i com es gestionen des d'una aproximació teòrica i metodològica pròxima a la construcció d'un paradigma ecocèntric, no? Que dé resposta a la crisi. I així sorgeixen una sèrie de preguntes específiques, no? Associades primer a la definició, identificació i anàlisi dels conflictes, una segona part sobre la relació de les dinàmiques multiescalars del delta amb la conca, una tercera sobre la necessitat de construir una narrativa de l'aigua ecocèntrica i diversa a aquestes dinàmiques de dominació i, finalment, diguem, una pregunta molt utòpica de com plantejar línies de navegació per l'acció dels conflictes i, sobretot, la viabilitat del delta. Els conflictes que he identificat són d'alta complexitat i es caracteritzen per eludir la resolució. És a dir, existeix una persistència del conflicte de caràcter confrontacional i molt difús. Crec que quins estem al territori català lo podem veure clarament amb l'ampliació de la tercera pista de l'aeroport.
Los conflictes intratables son conflictes fluctuantes que apareixen i desapareixen, estan marcats per la diferència de poder entre diferents actors, amb molta diferència, no? D'exercici de poder. Conflictes són conflictes en espiral que augmenten l'escala i l'afectació territorial i hi ha unes diferències al territori en disputa irreconciliable, diguéssim, no? Tot això en un context de crisi global, jo podria llamar, nominar-lo mons en col·lisió, altres persones parlen d'antropocè, i és oportú discutir en aquest context de irreversibilitat, d'incertesa i d'acceleració del territori i del tall i de l'aigua, parlar de l'aigua com un subjecte protagonista d'aquestes transformacions, no? Per això se planteja la recerca des d'una aproximació ecocèntrica. Els primers resultats de la recerca surten de la identificació i l'anàlisi de dels conflictes de l'aigua, que és una etapa conclusa basada en l'anàlisi del discurs clau, de actors claus del territori i de la qual us puc presentar alguns temes rellevants. La divergent disponibilitat i demanda de l'aigua, les dinàmiques de l'aigua del delta i la relació que té amb la conca, les múltiples forces i nivells de poder en el territori, i com això afecta als conflictes, la diversitat d'escales de gestió i planificació, però voldria centrar-me en el resultat més important fins ara que representa el repte teòric d'aquesta investigació que implica reinterpretar aquesta relació antropos-agua, no? Humà-agua. Per això la necessitat de construir la intratabilitat de los conflictes des del diàleg amb altres trajectòries epistemològiques que són més cercanes en altres contextos no europeus, no? No eurocentristes. Jo sóc colombiana i això no és un tema, no és un repte, no? En els països llatinoamericans, perquè això és la vida mateixa, no? Unes dinàmiques de relació diverses. Però en aquest cas, crec que hi ha que explorar respostes i solucions que no sean exclusivament tècniques de gestió institucional top-down o des del dualisme propi de l'humanisme i del coneixement desenvolupat en el segle XX, perquè es considera limitat i la veritat és que ara mateix no està donant respostes reals. Per això es planteja la necessitat d'una cartografia de navegació, en paraules de Rossi Braidotti, cap a aquestes altres ontologies i epistemologies que posen en el centre les relacions d'interdependència entre els humans i els no humans, a partir de l'anàlisi dels conflictes de l'aigua. La condició posthumana en el desenvolupament teòric de Rossi Braidotti, parte de la convergència del coneixement posthumà, entès como la crítica a la idea del home como única mesura de totes les coses de una banda, a més de l'home blanc, heterosexual, europeu, occidental, no? Un estil molt marcat. I d'altra banda, el postantropocentrisme, no? Condicionat per la jerarquia d'espècies i el caràcter especial i excepcional antropocèntric com motor de transformació i de crisi, no? Però jo crec que és interessant parlar del posthumanisme també com una mirada i una línia de treball esperançadora i que no carga con aquest pes que té l'antropocè de col·lapsisme, no? Per això plantejo el posthumanisme des de
La mirada dicotómica desde la resolución de esta mirada dicotómica del humano y la naturaleza a partir del feminismo poshumano. Aquí este es el trabajo central del Llibre publicat en el 2022 per Braidotti, al qual casualment havíem arribat abans amb els meus tutors empíricament explorant els ecofeminismes crítics de Val Plumput, Greta Garbi, Karen Warren, que plantegen la naturaleza no com un agent passiu, no? És una crítica constant. Y relevan, destacan las dinámicas de codependencia que a los primeros avances de la tesis es evidente que existen al territorio. Y a unas características específicas del ecofeminismo crítico que yo he utilizado para explicar los conflictos identificados, una tiene que ver con amb la negació de dependència basada en considerar l'altre com no essencial. Si hi ha sequia, podem fer fàbriques d'aigua, no? Més potabilitzadores, desalinitzadores, perquè no és essencial, l'humà pot controlar-lo, no? Aquesta hiperseparació i aquesta exclusió radical de l'indicador clau, que és un indicador clau del dualisme i que caracteritza l'humanisme, no? I el coneixement producte de l'humanisme. També la incorporació com aquesta definició relacional on jo puc explicar a l'altre des de la dominació, des de ser dominado, no? I amb l'aigua és molt fàcil encontrar-la en les narratives de les factors del territori, no? L'instrumentalisme com un element clau de satisfacció humana, no? Hi ha o sea, incluso moltes narratives associades al paisatge i la valoració paisatgística a partir de l'antropocè, no? Si puc anar en bicicleta, està bé. Si no puc, no, no? I finalment, la homogenització i la negació de la diversitat, no? Hi ha una aigua, un estat òptim de l'aigua, però la realitat és que per a cadascú hi ha una relació diversa amb l'aigua. Doncs, en un cert punt, jo crec que podríem parlar de les aigües, no solo de l'aigua, no? Les aigües, perquè les aigües són diverses en funció de la relació que podem tenir. Després, com un altre grup de dubtes, de preguntes, té que ver amb les dinàmiques multiescalars. El poshumanisme plantea que la crisi global és una convergència de transformacions més ràpides i desiguals, on els límits se desdibuixen, no? I és el que jo trobo al territori. Quan he empezat a treballar al Delta, m'he encontrat amb la conca, no? Inevitablement. Però no exclusivament en una escala espacial, territorial, sinó també històrica, de transformació històrica. I el siguiente grup de preguntes que té que ver con esa reconfiguració dels no-mans, del sol, altres, no? Estic en este procés d'exploració de paisatges emocionals per abordar l'aigua com un actor, des del individual i també des de l'abordatge afectiu, col·lectiu, que per exemple, amb la relació de l'agricultura és molt fàcil, la pagesia té molt d'aquest paisatge emocional amb les narratives. Ara mateix faré una, a l'agost, al setembre i a l'octubre, faré una estada doctoral a Colòmbia amb un grup de recerca que treballa
algo similar al posthumanisme, però no el mateix, perquè és un coneixement situat, local. Les ecologies polítiques feministes indígenes, que precisament plantegen repensar la subjetivitat de la interrelació i plantegen un humà que inclou lo no humà per nosaltres, no? Doncs aquí he posat una nota que em sembla molt significativa de la Braidot i que dice nosaltres, que no som totes el mateix, però que estem juntes en això, no? I és molt interessant perquè és molt motivador anar cap a aquestes ontologies i aquestes epistemologies. Reptes. Jo crec que el repte i la feblesa més gran d'aquesta aproximació està relacionada amb el dinamisme i la construcció d'un nou paradigma, no? A més, quan tens al territori una sequía com aquesta, no? On la gent necessita solucions de curt termini i jo plantejant un paradigma ontològic, no? La construcció. Però crec que és la feblesa, però també és l'oportunitat de construir des d'una altra banda, no? I de poder plantejar solucions que en el llarg termini logren resoldre els conflictes. També crec que un repte molt important és lograr articular coneixements interdisciplinaris, però posthumans, no? O sea, que no solo sea un informe que tenga o sea, segmentas, ¿no? Dividir, sino que realmente exista un conocimiento interdisciplinar posuma que dialogue, ¿no? Que dialogue con el territorio. También la reconstrucción del humano, ¿no? Que es un proceso no solamente profesional como investigadora, sino también personal. Y un modelo epistemológico teórico que surge de la filosofía es muy difícil articularlo a una realidad precisa, como el delta, ¿no? A más por el dinamismo que os presentaba. Y bueno, las conclusiones podría plantear muchas cosas, pero creo que la principal del trabajo que por tu Finsara es la alerta en estas soluciones técnicas como la única estrategia de atención a los conflictos del aire y a una necesidad de consolidar una gestión de agua participativa y vinculante, ¿no? Porque ya mucha diferencia de poder y de participación y de resolución y de actuación al territorio. Crec que el repte més gran de la meva recerca i de totes les recerques que s'associen a l'aigua té a veure amb teixir ponts des dels actors claus com també amb aquestes altres no humans com l'aigua, no? Com subjecte. Alejandra, molt bé. T'has passat potser 2 minuts, però no t'ho tindrem en compte. Ho has fet molt bé i ha estat, bueno, és realment és interessantíssima la teva tesi. El repte aquest teòric, bueno, ens ho has transmès, no? Que realment hi ha aquest dubte teòric, és una tesi, bueno, amb un contingut teòric impressionant i hi han preguntes de recerca que jo crec molt difícils de respondre i molts reptes, no? Si et sembla, jo tindria moltes preguntes i segurament que les 30 persones que ens estan escoltant també en tenen d'altres, però jo penso que potser millor que anem avançant i al final hi dediquem, doncs potser hi ha preguntes comunes o d'acord, però t'ho agraïm molt la teva explicació perquè ho has fet molt bé i ha estat molt, molt aclaridor i ens ha vingut gana segurament doncs, de llegir aquestes referències teòriques que has dit i sobretot de conèixer aquests grups de Colòmbia, no?, que treballen aquests grups de recerca que treballen sobre aquests temes. Molt bé, doncs li deixem el pas al Sergio Belles de la Universitat de València. Doncs bona vesprada a tots i moltes gràcies a la Societat Catalana de Geografia per haver-me invitat
aquesta sessió de presentació de tesis doctorals en curs. Com bé comentava l'Alejandra abans, sessions com aquestes són de gran importància per a estudiants de doctorat com nosaltres, que estem desenvolupant la tesi, i es tracta d'unes sessions que es permeten conèixer nous punts de vista, teixir ponts i conèixer noves maneres de, o diferents maneres de treballar d'altres companys. La presentació que ara vos presentaré és estructurada en quatre grans blocs. O sigui, en un primer bloc us faré referència a com he arribat fins ací, perquè considero que és bastant important conèixer com es pot arribar a fer una tesi, i per això vos contaré el meu cas. En els segons apartats vos contaré el que estic fent. En el tercer dels apartats, com ho estic fent, a la metodologia que estic aplicant, i per últim el que tinc previst per als anys de doctorat que em queden. Bé, abans de continuar, m'agradaria indicar que la investigació que estic desenvolupant porta per títol l'afrontando el reto demográfico. Hacia una reestructuración de las dinámicas rurales, una perspectiva comparada. Com veureu, és un títol que està en castellà, ja que el meu programa de doctorat només admet tesis doctorals amb aquesta llengua. La investigació està dirigida per Javier Esparcia i per Jaime Escribano, que els dos són membres del Departament de Geografia de la Universitat de València i de l'Institut Interuniversitari de Desenvolupament Local. A tot això m'agradaria afegir que la investigació que estic desenvolupant forma part d'un projecte d'investigació d'àmbit estatal i també d'un altre d'àmbit autonòmic. També m'agradaria destacar que per al desenvolupament d'aquesta tesi compte amb una subvenció de caràcter predoctoral. Bé, i passem ja al primer punt que us comentava abans. Com he arribat fins ací? Doncs bé, jo vaig estudiar Geografia i Medi Ambient a la Universitat de València entre els anys 2015 i 2019. Posteriorment vaig estudiar el màster universitari de gestió d'àrees de muntanya a la Universitat de Lleida en el 2019 i el 2020. I en aquests dos anys vaig tenir de director de TFG i de codirector de TFM a Javier Espàrtia. I ja vam començar a tractar la investigació o l'estudi de les qüestions rurals. També m'agradaria destacar que una manera d'aprofundir amb aquest estudi de les zones rurals vaig realitzar unes pràctiques en l'IDL, en l'Institut Interuniversitari de Desenvolupament Local, i en un grup d'acció local. I tot això em va fer que em anara sorgint, com anaren apareixent dubtes, qüestions sobre els espais rurals. Una qüestió que m'agradaria destacar és que quan estava cursant el màster vaig realitzar unes pràctiques extracurriculars mitjançant el projecte d'ISEU, i gràcies a això vaig encontrar una feina. Però jo, en el meu cas personal, ja estava pensant o en el meu cap ja tenia com la idea de l'estudi de les qüestions rurals. I és que, com bé recordareu, durant tots aquests anys, entre 2018, 2019 i 2020, va ser quan les qüestions rurals van passar a mediatitzar-se. O sigui, el punt clau o el punt més representatiu va ser la manifestació que va tenir lloc en Madrid en març de 2019, si no recordo mal,
on organitzacions i entitats d'espais rurals de tot l'estat espanyol es van manifestar per reclamar d'una vegada per totes que s'estingués en compte i d'alguna manera alçar la veu. Així doncs, en aquest context, amb el contacte previ que tenia de Javier, vaig sol·licitar el doctorat i al mateix temps vaig continuar amb la feina que estava ja en... O sigui, vaig aconseguir gràcies a aquestes pràctiques extracurriculars del màster de gestió d'hores de muntanya. Durant aquest primer any, el meu programa de doctorat que estic cursant es planteja una sèrie d'activitats transversals que són per a totes les mateixes i serveixen un poc d'introducció al que és un programa de doctorat. I eren compatibles en aquest moment amb el desenvolupament de la feina que estava realitzant. I a més, al mateix temps que vaig cursar aquestes activitats, vam sol·licitar un contracte predoctoral, que és el que estic disfrutant actualment, que és un contracte que vindria a ser una FPU, però d'àmbit autonòmic. Així doncs, quan ja me'l van resoldre, em vaig tenir que deixar la feina que tenia en aquest moment, ja que el contracte requereix una dedicació específica, i vaig passar a formar part d'Euderval, que és el grup d'investigació dels meus directors de tesi, i del projecte d'investigació d'àmbit estatal que vos comentava anteriorment. I des del moment de la firma del contracte fins a l'any 2025, que és quan acabarà la meva tesi, si tot va bé, que esperem que sí, estic desenvolupant la tesi i estic plantejant una estada d'investigació que, si tot va bé, tindrà lloc durant aquest 2024, bé, a finals d'any. Bé, i ara, què és el que estic fent? Doncs bé, com vos comentava abans, amb tota aquesta qüestió vinculada amb la despoblació, es tenim que remuntar a, per lo menys, a meitat del segle XX, que és quan van tenir lloc els processos més intensos de despoblació. A partir d'aquest moment, s'identifiquen quatre grans fases, que són aquestes d'ací, i amb un estudi previ podem determinar que a la Comunitat Valenciana, al País Valencià, els espais més dinàmics i poblats, encara en l'actualitat, limiten amb uns entorns en els quals persisteixen els processos de contracció demogràfica i econòmica. Això vol dir que en llocs tan dinàmics com l'Horta de València, com les comarques de l'Horta, estan limitant amb uns entorns, amb unes comarques d'interior en les quals encara existeixen uns processos de despoblació que estan molt vigents. I què és el que ocorre? Doncs bé, el que ocorre és que al mateix temps que s'ha reactivat el declivi, o sigui, perquè no és que el declivi poblacional sigui una cosa del passat, o sigui, és una cosa que està ben vigent, i per això és molt interessant analitzar la predisposició de la població per fixar la seva residència en àrees rurals valencianes i també comparar-ho amb una regió estrangera. Amb tot aquest plantejament d'investigació, el que plantegem és analitzar fins a quin punt existeix una reestructuració de les dinàmiques demogràfiques rurals
en la Comunitat Valenciana. Aquest objectiu general descansa sobre uns altres quatre objectius específics, que són aquests així, que serien estudiar les dinàmiques rurals des d'una perspectiva evolutiva, analitzar les polítiques rurals, realitzar una aproximació als fluxos demogràfics de la Comunitat Valenciana i d'Occitània i fer una anàlisi comparada de resultats de la Comunitat Valenciana i d'Occitània. O sigui, estem parlant ja de la regió d'Occitània perquè serà en la regió a la qual realitzarem l'estada aquest 2024. I com estem treballant per tal d'arribar a estos objectius? Doncs bé, estem treballant amb un qüestionari semiestructurat que en el seu moment van dividir en tres grans blocs, o sigui, és un qüestionari que ja està realitzat, o sigui, el vam realitzar a habitants urbans i rurals de la Comunitat Valenciana i quan el vam realitzar van tindre en compte una sèrie de criteris i és que respongueren el mateix nombre d'homes que d'homes, vam intentar donar prioritat als joves entre 26 i 64 anys, perquè si recordeu estem parlant de la predisposició a canviar de residència i la població que està entre aquestes edats és la que té els recursos econòmics, la vitalitat suficient com per a plantejar-se un canvi de residència. I també hem tenint en compte l'adaptació a la realitat regional. I és que vam sobrerepresentar a la província de València perquè consideràvem que era la província amb un major nombre d'habitants i de municipis. On vam realitzar les enquestes? Doncs bé, les vam realitzar en les àrees urbanes de les tres províncies valencianes i en municipis rurals de les tres províncies valencianes. En el cas dels municipis rurals vam intentar que foren municipis de més de 5.000 habitants i que estigueren fora de l'àrea d'influència d'una àrea urbana, que ara després veurem quins municipis són. Una vegada ja hem tingut els resultats del qüestionari, amb el que estem treballant és amb tots els resultats. O sigui, com estem treballant-los? Els estem treballant tant de manera separada per als habitants urbans i rurals com de manera conjunta i combinant-los amb una sèrie de preguntes demogràfiques que es permeten obtenir uns resultats que siguin interessants. Val? Aquests serien, com us comentava abans, els municipis de la Comunitat Valenciana en els quals vam realitzar enquestes, de Castelló, de València i d'Alacant, i com us comentava, vam intentar que els de la província de València foren els més abundants. I així, en canvi, tenim les zones rurals en les quals van treballar, les zones urbanes, perdó, en les quals van treballar. En el cas de Castelló de la Camp van treballar en municipis limítrofs a les capitals de província i en el cas de València van treballar amb municipis de l'àrea metropolitana. Amb tot això, què és el que ens ha portat? Ens ha portat a el desenvolupament d'una estructura de... O sigui, una estructura de la tesi. L'enquesta, la metodologia que hem estat aplicant és només una part de la meva, o sigui, de la investigació que estem desenvolupant, que en el seu moment vam estructurar i, com així veureu, compta amb 10 punts, principalment, en el que, segons el seu grau de desenvolupament,
li hem otorgat un color o un altre. Els que estan en colors més verdosos són les parts que ja estan acabades, són els que ja he finalitzat, i en canvi els que estan en groc i en roig és que o estan en desenvolupament o estan en una fase més inicial, ja que, com comentava abans, el punt 8 i el punt 9 estan vinculats amb la regió d'Occitània, i fins que no realitzi l'estada, doncs estan en una fase més inicial. I quins són els resultats que he tingut? Doncs bé, com us comentava abans, durant el primer any de doctorat, el que va ser bàsicament va ser l'obtenció de o la realització de les activitats transversals que en requereixen des del nostre programa de doctorat. En total, per a poder depositar la tesi, en requereixen 600 hores, i aquestes activitats són només 60 hores. I la resta s'han de complementar amb activitats específiques, val? I també, això de manera més voluntària, hem impartit unes hores de docència, i com us comentava, ja he finalitzat dos capítols de la tesi, i de tot això el que m'hauria de destacar són les tres comunicacions a congressos que estan publicades i a partir de les quals n'hi ha un article que està en redacció i que estan vinculats amb el contingut de l'enquesta i en el que hem pogut observar com a partir de les dades que hem obtingut en aquesta enquesta, és cert que la població s'ha plantejat canviar de residència cap a entorns rurals, però està parlant d'entorns rurals que siguin accessibles i que compten amb una bona qualitat de vida. O sigui, per tant, els espais rurals més remots no es veuran beneficiats, o tot pareix que no es veuran beneficiats per l'arribada de població forània. És el que hem estat veient fins ara. I què és el que faré durant el curs 2023-2024 i durant el pròxim curs, el 24-25? Doncs bé, per aquest curs, com us comentava, el que faré serà tractar d'acabar el contingut més teòric de la tesi i preparar l'estada a la regió d'Occitània, on ja hem escollit uns departaments, que són aquests d'ací, el departament de Raül en l'Ogeria de Aveyron, i començarem també els contactes, o sigui, els contactes, la preparació de l'estada amb els companys de l'AGAM, del grup d'investigació de Montpellier, al qual m'incorporaré el pròxim setembre. O sigui, l'estada està prevista del setembre fins al desembre d'aquest any. I l'objectiu principal serà l'obtenció de dades, tant qualitatives com de caràcter més com de caràcter més qualitatiu, per tal d'enriquir la meva tesi i poder comparar les visions de la Comunitat Valenciana i de la regió d'Occitània. Per a l'últim any de la meva tesi doctoral, el 24-25, el que tinc previst és ja la realització de l'estada, si estem parlant ja del proper curs, però d'aquest mateix any, i quan torni ja el tractament de les dades que m'interessen, i ja per l'anàlisi comparada
de les dades i acabar-te enllestir i acabar-te enllestir els resultats que em falten. I això és tot. Moltes gràcies per la vostra atenció i disculpeu si m'he trebat un poquet, però és que aquests dies estic un poquet refredat i em costa un poquet parlar. Ho has fet molt bé, Sergio, moltes gràcies. Realment és interessant, no?, veure, portem dues presentacions i les dues ben diferents, no?, la manera d'enfocar els temes, com ho heu explicat cadascú de vosaltres, sí, de manera tan diferent, no?, però bueno, aquí està la gràcia d'aquestes sessions. Ara ens tocaria, doncs, el torn de la Imogen. Doncs moltíssimes gràcies per aquesta oportunitat. Em dic Imogen Simpson Mode. Soc, oh, perdona, jo penso que hi ha... Perdona, merci. Doncs jo em dic Imogen, soc galesa. La meva tesi és un tesi que són codirigir, és a dir, és transfronterer des de la Universitat de Girona, del Departament del Medi Ambient, i també soc un membre d'un laboratori, un laboratoire francès de PALOC. És els patrimonis local, environment i globalització del Museu d'Història Natural de París. Els codirectors de la tesi són el doctor David Pavón, geògraf de la Universitat de Girona, i també el doctor Roman Simonel, etnògraf, i això és important, de l'Institut de Recerca i Desenvolupament Durable de París. Doncs aquesta és una presentació, jo puc, és una molt breu presentació de la meva tesi. És una tesi del mit temps parcial, doncs jo tinc feina al mateix temps, i una mica sobre la meva història personal de la vida professional. Jo som llicenciada en arqueologia, descantant especialment els paisatges, l'arqueologia ambiental. Jo tinc un màster en menció en antropologia, i la història de l'art, cap problema. Jo tinc experiència professional en el sector dels museus i arts. Els meus interès de recerca avui són paisatges de muntanya i les fronteres i el patrimoni biocultural heretat d'aquestes, particularment els agrosilvopastorals. Aquesta és un sumari en català perquè de vegades és difícil d'explicar tot, doncs, una presentació molt breu, però és una investigació del canvi paisatgístic en un context de muntanya mitjana, presenta una visió general de l'enfocament multidisciplinari que està fent servir per avaluar les percepcions del canvi històric del paisatge des del 1659 en relació a la frontera dins del cas d'estudi de terrasses i feixes a la Vall de l'Alta Muga, des de amb dos costats de la frontera. Els sistemes de terrasses de pedra seca poden haver represent formes de capital landesca, landes capital en anglès, estaven incrustats en complexes comprensions ontològics de la terra i altres recursos naturals com formes de propietat, i les formes de propietat tradicional eren diferents d'avui, eren transmissibles i també eren bé relacionats amb els tipus de terres comunals locals i drets dels usaris que van canviar també amb el temps. Doncs jo investigar múltiples línies d'evidència de l'ús del sòl de terrasses històrics, inclosos les evidències dels cultivars històrics, i també explora la diferència dins de les classificacions de terrasses i les nocions de valor. Les terrasses van experimentar un ampli abandonament amb el col·lapse gairebé total del sistema agrosilvopastoral aquí, i per tant, part de la meva recerca explora i recull les percepcions restants dels records de la gent gran, per exemple, de l'última gestió sistèmica a través del registre etnogràfic.
Aquesta és la zona de l'estudi. És una zona ben transfronterer des de la tracta dels Pirineus del segle XVII. Jo concentro la meva recerca al terreny del camps dins dos sectors. El sector nord és en França avui, és l'Alt Vallespir, i el sector sud és entre la pobla d'Albanyà fins a la frontera. És un espai molt gran. Doncs jo concentro la recerca dins dues pobles de Costoja, dins el sector nord, i Albanyà al sector sud. Doncs el patrimoni paisatgístic comparteix algunes similituds i diferències contextuals dins les dues zones d'estudi. No tinc massa del temps, però després puc parlar una mica més d'això, perquè s'ha dit que els contextos de patrimoni d'avui són, hi ha paral·lels i també hi ha diferències. Però el fenomen, s'ha dit, l'abandonament del sistema agrosilvopastoral, i això és un fenomen transfronterer. Doncs temes són paral·lels, però amb petites diferències molt importants. Doncs la meva enfocament metodològic és una mica diferent. He utilitzat un procés que és de la ecologia històrica. I això és un regrupament de les metodologies i també les teories i refereixi als paisatges del passat, present i futur. Doncs, dins l'any 2015, Peter Strasbourg, que és un ecologia històric, que és un professor d'història d'ecologia molt coneguda en Europa, van definir què és l'ecologia històrica, perquè és un regrupament. Doncs, hi ha quatre principals definicions de la manera de fer un estudi de històrica i ecologia. Doncs el primer és els estudis s'ocupen de les interaccions passades ésser humà-natura i posen l'accent en aquesta interconnexió, una mica com la primera presentació. I després és molt interdisciplinari i aquesta és un seguit distintiu de l'ecologia històrica. I inclouen regularment arxius juntament amb dades derivades de les ciències naturals. Doncs, aquesta manera integra les ciències socials i naturals. És un clau molt important. La tercera partit és que la investigació ecològica històrica sovint conté un aspecte pràctic o aplicat. I aquesta és la tercera part de la meva tesi i de la meva recerca. És a dir que, per exemple, si puc continuar això amb aquesta, per exemple, el coneixement ecològic històric és en anglès traditional ecological knowledge, i això és una cosa que dins aquest espai un gran risc de perdut, perquè les gens són grans, el sistema és acabat, i els últims coneixements de la com funcionar el sistema, doncs una manera molt ecològic, tradicional, són molt alt risc de perdut d'una manera de perspectiva patrimonial, i això és molt important. I el quatrième aspecte és un tracte d'una perspectiva ontològica que és inductiva. Ell és característicament autoreflexiva. És a dir, jo com la investigadora, jo tinc jo contribueixo a la mateix temps de la responses i percepcions de la gent o jo tinc contacte. Doncs la meva pregunta primera és quins impactes, si n'hi ha tingut la imposició de la frontera franco-espanyol en el segle XVII sobre l'ecologia històrica de les terrasses de pedra seca de l'Alta Val de la Muga. I per això, teòricament, necessita de pensar en moltes coses que són integrals. Per jo, són holístics, són connectades. Doncs, és a dir, és el temps
però el llarg durée, la longue durée francès dans la història de Braudel. Doncs el medi ambient no és un espai buit, és un medi actiu amb l'agència de dins. Doncs aquestes agències són multiespècies i aquesta és molt important. No és antropogènicament o és una perspectiva que inclou que pot ser la dinàmica o els drivers, en anglès, són forces animals o plantes també. I el medi ambient és circular, no és linear, per jo. La construcció dels terrasses eren locals. En anglès és a dir que són llocs de paisatges socials. Doncs són manifestacions de l'ordre social i les relacions de poder. Doncs és a dir que no són estrictament funcional. I això és molt important. Són reflexions de l'ordre social de passat i present i també pot ser de la futura, com la primera presentació. I el gran canvi és un ruptura, pot ser, és un esdeveniment històric, és la divisió del territori. I aquesta és la tema central de la meva investigació. És si, per veure si hi ha ruptures també dins l'àmbit del medi ambient. I aquestes són canvis en els usatges i organització de l'usatge del sòl i el sistema agrosilvopastoral. Doncs la tenència, els impactes socioeconòmics, i per jo són integrals, jo no he divisat aquestes. I el gran esdeveniment, fenomenal, era l'abandonament, i aquesta és sistèmica en el Mediterrani. Doncs, les teories socials en el medi ambient. Jo, utilitzant els teories d'un professor d'arqueologia del medi ambient, i és molt a la franja dels estudis arqueològics, perquè eren una mica especial. Doncs, aquesta és a dir que el paisatge representa l'ordre social, l'organització de l'ús de recursos i llocs desenvolupats al llarg del temps en relació amb aquesta agència social i especialment les relacions de poder i el control. I després necessita de concentrar una investigació en el canvi del paisatge, implicar molt important el temps, el medi ambient, però no és un medi ambient buit, i agències multiespecials, espècies. I quant a canvi, a quin ritme durant la longa durée? És a dir que per comprendre qui el que ha sorgit dins les dinàmiques paisatges de terrasses des de 1659, cal fer un visió general de l'evolució al llarg termini de les terrasses. I això és molt francès. Hi ha molts exemplaris dels altres arqueòlegs que fan la mateixa, o arqueòlegs que fan la mateixa manera. Doncs jo exploro aquestes teories socials de John Evans i també de l'antropòleg de Ingold, Tim Ingold, també anglès, qui diuen que gran part de comprensió de jaciments, que els comportaments interconnectats de plants, animals i humans amb l'experiència i el moviment i de reconèixer la temporalitat fonamental del propi paisatge. És a dir que no puc comprendre el paisatge sense una perspectiva del temps, els canvis del temps. Doncs, no són morts aquests llocs, són actives, mem després del seu abandonament, amb la successió forestal, per exemple, amb els matollos i els animals que utilitzen, amb l'erosió. Els terrasses són molt emblemàtics de bons exemplaris de modificacions de la terra per fer per els beneficis dels seus sistemes ecosistèmics. Per exemple, hi ha molts beneficis, però aquesta van canvi quan les terrasses eren abandonats. Doncs això implica que els paisatges alterats i feixes manifesten no només necessitats adaptives ambientals,
sinó que simbolitzen i encarnen la societat local. És especialment crucial per comprendre el canvi paisatgístic per usos tradicionals històrics i en relació amb els béns comunals i els terres comunals. Doncs aquesta és, aquesta és el possibles efectes ha tingut la imposició de la frontera. Hi ha moltes categories diferència, són els en el moviment del mà d'obra, els canvis demogràfics, per exemple, els diferents sistemes fiscals, per exemple, la gabella és una imposta del cel molt important per els pastors en el sector nord, els impactes en el moviment de ramats dels pastors. La frontera és molt mou i obert, però els pastors continueixen de fer transhumància, per exemple, però amb els impostos, els nous sistemes, potser hi havia impactes, per exemple, amb els FEMS, i la candidat dels FEMS per la fertilitat de la sol. Hi ha diferents accessos i canvis de drets als terrenis, i això és molt important, per exemple, per als canvis dels béns comunals, i alteracions a les lleis de successions, i la pressa de terres aristocràtiques privades en França eren abans de la, de finals de l'antic sistema feudal, o feudal, entre guillemets, perquè hi ha moltes preguntes sobre això, en el sector sud. Doncs el timing és una mica diferent també, perdona. I altres coses com els disputes que sorgeixen sobre la posició exacta de la frontera, que és ben coneguda conceptualment, però no eren ben marcats abans de la tracta de Bayona, doncs dos segles abans. Doncs després d'això pot ser moltes disputes i d'això. Doncs aquest és el meu procés metodològic. Doncs és, com he dit, és un síntesi de diversos conjunts de dades i sovint són molt indirectes, perquè no hi ha moltes dades de les traces, perquè la gent no escriuen o són disparuts o no són importants. I això és interessant també que de vegades no hi ha molts documents o moltes dades, doncs necessita d'integrar, fa un síntesi. Doncs jo fa un anàlisi molt crític dels arxius transfronterar perquè són molt difícils, no són fàcils. Jo penso que, per exemple, els estadístics agrícoles, de manera d'històric ecologia, els estadístics són també dubtosos de vegades perquè la gent no volen pagar, per exemple, els impostos o d'això. Doncs jo fa un anàlisi molt crític i jo integra altres dades al mateix temps. Jo regardo molt de diferents fonts i molt de diferents tipus d'arxius per fer una comparació. I després hi ha, jo avaluar també els topònims, però jo fa aquesta doncs en manera molt crítica també, amb les possibilitats que els topònims són molt problemàtiques i també són moltes possibilitats de pluralitats, per exemple, dels topònims. I jo fa un registrament a entrevistes, jo fa més de 30 entrevistes amb el gent gran i el gent neorural també, dins els dos espais. I després jo fa un anàlisi d'això. I jo reconeixo que els fons de cartografia i els mapes són formes d'hegemonies oficials i actes de creació d'estat, són eines territorials. I després jo fa una valoració de l'antic organització de l'espai amb un catàleg molt bàsic de les terrasses. Doncs molt breument, jo van fer potser 5 minuts de la meva metodologia. Ah, doncs jo tinc 5 àmbits metodològics. El primer és el paisatge arquitectònic. Doncs aquest és un exemple de terrasses dins el sector del sud. Aquest és un monument catalogat, però hi ha molts problemes amb aquestes dades perquè jo no tinc diners per una investigació molt
científic per l'instància. I per donar una cronologia exacta necessita un projecte de, normalment, it's optimal thermoluminescence dating. Doncs això és una eina que jo no tinc per l'instància, però pot ser l'any que ve o després. Doncs aquestes són exemplaris d'exemple de la diferència entre els terrasses d'estatus més alt a l'esquerda i més baix a la dreta. És a dir, que els terrasses de les grans finques i masies de vegades són molt diferents, són molt gran, molt ample, hi ha també un gestionament de la terra avui, hi ha accés per la mecanització, doncs eren abandonats molt més tardament que les altres en el sector nord, i aquest és diferent també en el sector sud. Doncs el sector sud avui hi ha dos consorcis i que van controlar, no són controlar, però que ajuda amb l'espai, perquè és un espai molt abandonat. I en el sector nord no hi ha una... En el sud és un PEIN, és un espai parcialment protegit, però el nord és diferent. Doncs aquestes terres representen també de l'ordre social abans i avui. Doncs aquesta és, per dir que és molt important d'examinar les restes de terrasses en relació amb els altres elements paisatgístics. Doncs és molt holístic. Jo veure altres restes, per exemple, i aquestes són potser un sistema que són dins una parcel·la de la terra que eren un mercader abans. Doncs aquestes són potser molt especials, especialitzades, potser per als raïms o olives o fer l'apicultura. Doncs són molt diferents. Doncs aquesta és a dir, per exemple, que també les terrasses abans es van integrar en una organització paisatgística més àmplia i és a dir, s'inclou el control de l'aigua. I eren una cosa molt important és que els llocs més importants eren dels masies feudals que hi ha molt d'aigua. I aquestes exemplaris són un sector dins el sector nord. La número dos és d'avaluar la paisatgística ecològica, però no important. I tres és d'anàlisi de crítica de les fonts cartogràfiques. I aquesta abans... no sé, no problema, perquè no tinc molt de temps. But després jo puc parlar més, perquè jo he avaluat els restes, els espècies que jo visc, que són indicadores de l'antic usatge de la Terra. I també jo he vist els antics mapes i cartografia que són molt, molt difícils també perquè no són com els maps moderns, però són indicatius de l'espai i l'organització de l'espai abans i la relació entre el sistema agrosilvopastoral i els usatges de terra. I aquest és l'exemple de l'Emprius a Costoja, que era un ben comunal abans. I doncs, des de la Revolució Francesa, la cadastre napoleònic va començar en el sector nord. I aquí, aquesta és la primera exemplari més correcta de l'organització de l'espai i la registre del propietat també. Però és molt important de comprendre que la noció de propietat era molt diferent, no era la mateixa que avui. Doncs aquesta és la mateixa espai, i és l'espai avui. I doncs és dividit en moltes parcel·les petites que eren terres comunals, molt, molt, molt petites, i que avui són particulars i també que són encara comunals per la bosc, eren bosc pastura abans i avui són bosc sostenible del poble. Doncs aquest és un exemple també dels arxius i com jo treballar amb els arxius. Aquest és el mateix lloc,
amb evidència dels canvis de les utilitzacions del terra en el segle XVIII, abans de la Revolució Francesa. És a dir, que la pressió va començar abans de la Revolució de l'utilització de la terra. I al final és l'àmbit metodològic número 5. I això és el treball de camp etnohistòric, molt important, perquè la gent són molt gran, són molt poques, són ben distribuïdes també dins de la regió, i ho fa una anàlisi temàtica qualitativa d'aquestes entrevistes. I són semi-estructurades, i són en català i francès, o també de vegades en anglès, o altres llengües. I després jo fa una extrapolació de possibles coneixements ecològics tradicionals i una avaluació del reconeixement de geografies locals i cartografies mentals i els topònims locals, que són diferents. I dins les meves entrevistes, jo utilitzo moltes eines per la gent d'estimular la conversació. Imatges a caps postals, per exemple, dels pobles abans i avui, també cartes, mapes, fotografies modernes, aliens, i la gent veure els canvis i parlen dels seus sentits i perspectives d'aquests canvis i els seus memòries, i utilitzant també eines tradicionals que són localitzats dins les feixes i també als museus locals. L'última, sisplau. M'han acabat. Doncs, just un sumari. Jo no presentar els meus resultats perquè hi ha moltes. I van fer just com anar a invitar nosaltres a parlar una mica dels problemes i dificultats. És una oportunitat de parlar d'aquesta. El primer problema és el diners, perquè jo no tinc una beca i no són joven i jo treballar, jo fa molt de feina. Aquest és un problema més gran perquè jo no puc fer una anàlisi més científica sense diners. Però jo tinc una solució per això. I la cronologia, això és un gran problema. Com soc arqueologia, no m'agrada que no tinc una seguretat amb la cronologia perfectament, doncs un ordre cronològicament. I com les dades són molt poques de vegades de terrasses, els canvis de terrasses, aquest és un problema per jo particularment. I per veure quins canvis, a quines camps, perquè no sé, per exemple, la distribució actual dels terrasses o parets de pedra seca dins una època exacta. I Covid era un gran problema, perquè 5 mesos sense parlar amb la gent, era retardada una mica de la meva projecte. I hi ha dues baixes molt importants. Un és la distribució de les arxius. Hi ha més disponible en el sector nord que el sector sud, més ben catalogats també. I la dues vies és que jo tinc més entrevistes amb la gent dins el sector nord també, perquè el sector sud era ben abandonada una mica abans i no hi ha molt de gent a Albània que tenen memòries d'aquesta època. Doncs jo tinc moltes solucions i una és de col·laboració i els gràcies, perquè jo són molt desgràcies de la Universitat de Girona i també de Palau per m'ajuda per veure, per exemple, jo puc presentar conferències i tot això gràcies a una mica de diners de Palau. Jo fa 2 mesos que jo era en Itali, per exemple. I gràcies a aquesta reunió, potser jo tinc un estudiant del màsters, un MSc d'Escòcia, que si on fa una, com es diu, un advertisment per trobar un estudiant, i amb la Universitat de St. Andrews, que és una universitat molt coneguda d'Escòcia, potser aquesta intervenció puc donar amb confiança la cronologia a aquest projecte. Doncs això és molt ambiciosa, però molt bé. I jo he desenvolupat una sòlida xarxa de suport acadèmic per aquest projecte. Doncs jo manca el diners i el temps, però jo no manca del suport. Jo tinc molt de suport acadèmic de les dues bandes. I
Aquest projecte ofereix un ampli abast interdisciplinari, doncs jo som molt obertes amb els invitacions. Jo oferim una invitació amb els altres investigadors també de treballar dins aquest projecte. I jo volen fer moltes gràcies a tots per convidar-me a parlar i per escoltar-me. Doncs jo tinc un sitio web també a Paloc i la gent puc m'enviar un correu o tot això. Doncs moltíssimes gràcies i disculpa per el problema tècnic de la muntanya. Moge, moltes gràcies per la teva presentació. Ha estat molt interessant. La teva tesi és molt ambiciosa des del punt de vista metodològic, no? I conceptual, teòric, però ho estàs fent molt bé malgrat aquestes dificultats, aquests problemes, no? Que ens has explicat també. I bueno, i els biaixos, mira, s'han d'argumentar molt bé amb una tesi, però també a vegades formen part dels resultats, no? Aquests biaixos. Sí. Jo tinc molt de resultats, si volen un altre 10 minuts dels resultats primaris d'aquest any. Quan acabis et convidarem a la societat perquè ens facis una exposició més llarga, d'acord? I ara passem al quart doctorant, que és el Xavier Salvador, de la Universitat Rovira i Virgili. Sí, que bona tarda, sobretot, i moltes gràcies per la invitació. Començarem pel títol. Jo el que es faré és una mica un recorregut pels punts més importants i que he anat descobrint a la meva tesi. El títol de la tesi, com veieu, té com a protagonista els mercats municipals de la ciutat de Barcelona i la idea és veure quin paper tenen aquests mercats dintre de la sostenibilitat alimentària a la ciutat, no? Perquè des de fa un temps a la ciutat de Barcelona hi ha aquesta intenció de transformar els sistemes alimentaris de la ciutat per fer-los més sostenibles. Llavors, tot comença amb moltes preguntes, però en el meu cas una de les preguntes que jo tenia era fins a quin punt aquests mercats, no? Que no sé si tots sabeu, però són una xarxa que està gestionada per un mateix institut, són 39 mercats alimentaris, doncs fins a quin punt aquesta xarxa contribueix a millorar la sostenibilitat alimentària de la ciutat. A partir d'aquí, jo tinc un objectiu general que, bueno, segueix una mica la idea, no? És valorar, no? Treballar amb els components dels equipaments dels mercats i veure, no? Com contribueixen aquests equipaments a la sostenibilitat alimentària de la ciutat, i això ho faig a través d'una part més teòrica i després el pràctic, però estic analitzant el pla estratègic del que és els mercats municipals de Barcelona, la iniciativa de comerç verd, que és una iniciativa que surt del pla estratègic i que té la intenció d'això, de transformar el que es ven i el que es consumeix als mercats, i després un estudi de cas de... encara estem decidint, però segurament serà el mercat de Sant Antoni i el de Sant Josep o la Boqueria. Si continuem, també per posar-vos una mica en context, jo la idea són tot conceptes bastant simples, o idees bastant simples, però bueno, perquè veieu una mica el meu marc teòric, jo el que he estat veient sobretot és primer entendre què és que està passant, no? Tenim un sistema alimentari que diuen que és insostenible i per què, no? I hem mirat una mica quins són els impactes d'aquest sistema alimentari. Després, bueno, si no funciona, hem de canviar, no? I la idea és que aquest canvi, aquesta transició, es vol fer cap a un sistema que sigui més sostenible. Això qui ho diu? És a dir, per què anem cap a aquests sistemes alimentaris més sostenibles? Doncs, en els últims anys, tant a nivell europeu com a nivell nacional com a nivell local, han sortit unes polítiques i unes estratègies que el que fan és apostar per aquesta sostenibilitat alimentària. I jo el que he fet és un buidat d'aquestes polítiques per entendre millor quines són les iniciatives concretes que es plantegen. És a dir, si volem canviar el sistema, què hem de fer, no? I una mica sí que faig una revisió crítica d'aquests plantejaments. I ja la segona part, que és ara que he començat, és centrar-me en els sistemes alimentaris urbans, que és de la ciutat de Barcelona, no? Aquí us poso, a manera així bastant general, us presento una mica la idea aquesta que hem dit, no? Hi ha un sistema alimentari actual
que no funciona. Entenem el sistema alimentari com tots els actors i tots els processos que fan que el menjar arribi a taula. És a dir, tot el que tingui que veure amb cultivar, el conreu, la recollida, el transport, la distribució, la compra, tot això forma part de lo que diem el sistema alimentari. I aquest sistema alimentari avui en dia és un sistema alimentari globalitzat. Aquí us poso quatre exemples, no? Pues que un terç de les emissions globals de gasos d'efecte hivernacle, que és el que produeixen, entre altres coses, el canvi climàtic, doncs prové de l'alimentació, del sistema alimentari. Algo interessant també és que la meitat del sòl habitable de la Terra, la meitat del terreny de la Terra, el fem servir per l'agricultura. Després també el 90% de la deforestació que avui mateix que avui està passant al món està relacionada directament amb, doncs, amb fer clarianes als boscos i a les selves tropicals, etc., a les regions tropicals, per poder cultivar més. I finalment, l'agricultura, ara especialment, no? Avui en dia que l'aigua és un bé bastant ben escàs, i ho sabem bé aquí a Catalunya, és curiós i és interessant saber que el 70% de l'aigua dolça del món s'utilitza per l'agricultura, no? Llavors, quan ens plantegen què podem fer per estalviar aigua, a vegades ens oblidem que el que posem a taula pot tenir un impacte més important segons el canvi que puguem fer, que no pas tancar l'aixeta, no?, quan ens rentem les dents, no? Això serien impactes ambientals. No sé si esteu familiaritzats, però fa uns 15 anys o així, des del Centre de Resiliència d'Estocolm, es van crear un marc de referència a nivell ambiental que són els límits planetaris, no? I la idea és que hi ha 9 límits planetaris i en el moment en què nosaltres creuem aquests 9 límits, en principi, doncs, la Terra, no vull dir que acabaria tot, no?, una hecatombe, però la idea és que un cop passem aquests 9 límits planetaris estarem en problemes. Doncs, si veieu l'evolució, de fet, quan vaig començar la tesi en teníem 5, però ara ja estan a 6. O sigui, 6 límits planetaris ja els hem creuat. Això què vol dir? Doncs que hi ha problemes, no? I el panel intergovernamental del canvi climàtic, l'IPCC, en els seus informes, l'últim informe ja deia que els sistemes alimentaris planetaris són els màxims responsables d'aquest sorpàs. El sistema alimentari no només té impactes ambientals, sinó que aquí també es posa una mica l'impacte econòmic. També, de nou, us poso pinzellades d'exemples perquè vegueu, no? Em dic que és un sistema alimentari global, globalitzat. Doncs, com ho vegueu, no? Hi ha bastant oligopoli, 90% del comerç mundial de cereals està controlat per 4 empreses. La major part dels pesticides a nivell mundial ho porten 6 empreses. I de les 6.000 plantes cultivades al món, això té a veure molt, no només amb l'economia, però també amb la biodiversitat, la meitat de la producció del planeta són 4 cultius, el sucre, l'arròs, el blat de moro i el blat. I finalment també un impacte més social, si vols dir-ho així, amb aquest sistema alimentari actual tenim aquesta dicotomia, que sembla que siguin, no?, oposades, però coexisteixen, que és, tenim 800 milions de persones que passen gana i alhora tenim 1.000 milions de persones que tenen sobrepès o obesitat, no? I moltes vegades aquestes dues mateixes realitats coexisteixen en un mateix barri, en un mateix nucli familiar i, òbviament, en un mateix país. I també el fet, no?, la vinculació de la protecció, no?, la visió més ecocèntrica que parlava una de les companyes abans. Cada any hi ha bastants assassinats relacionats amb l'agronegoci, sobretot en les regions, no?, Amèrica Llatina i Àfrica, en el sentit que els defensors de la terra, doncs, bueno, sofreixen les conseqüències de, diguéssim, aquest sistema globalitzat, que una mica el missatge sempre és que avui en dia, no?, ja no es cultiven aliments ni es produeixen aliments, sinó que el que es cultiva són diners, no? La idea és l'alimentació i els aliments han passat a ser productes financers i, per tant, es defensen amb productes financers. Llavors, aquí teniu una mica una visió general de a on vaig començar jo, no? Tenim un sistema alimentari actual que no està funcionant. Per tant, què hem de fer?
Doncs la idea és caminar cap a un sistema alimentari sostenible. Aquí us poso una definició. I la definició crec que és bastant, bastant òbvia i crec que hi ha tres components que són bastant els clàssics, no? Hi ha la sostenibilitat ambiental, la sostenibilitat econòmica i la sostenibilitat social, però és molt important, i aquí és un punt clau en la meva investigació, la meva tesi, és que un sistema alimentari sostenible ha d'assegurar i garantir la seguretat alimentària. Ja parlarem ara més endavant en un moment. La seguretat alimentària és fonamental per dir que aquest sistema que tenim és sostenible. Què és el que he fet? Doncs el primer que vaig fer, abans inclús de començar amb el Pla Estratègic dels Mercats de Barcelona, és mirar, vale, què està passant a nivell, no?, a nivell institucional. Tres documents, tres estratègies. A nivell europeu, l'estratègia de la granja a la taula, que segurament alguns de vosaltres ja el coneixereu, forma part del Green Deal, no?, del pacte europeu verd, no? És una part d'aquest gran pacte europeu verd. També vaig a Catalunya, tenim el Pla Estratègic de l'Alimentació de Catalunya, i a Barcelona tenim l'Estratègia d'Alimentació Saludable i Sostenible Barcelona 2030. Al 2021, Barcelona va ser capital mundial de la sostenibilitat alimentària. Això va donar un impuls molt fort a aquestes ganes de transformar el sistema alimentari de la ciutat, i de fet aquesta estratègia va sortir d'allí. Què he fet? Amb aquests tres documents he fet un buidat i dic, molt bé, tenim tres estratègies a tres nivells institucionals diferents, què és el que plantegen? Què hem de fer per canviar, no?, per transformar aquest sistema? Perquè els tres estan d'acord que hi ha una necessitat de transformar aquest sistema i canviar-lo i fer-lo més sostenible. Per tant, la pregunta que ells es plantegen, no jo, és a dir, ells, és què hem de fer per aconseguir un sistema alimentari més sostenible. I el que jo m'he trobat és que hi ha tres coses que es plantegen de manera general. És a dir, a tots tres documents, amb major o menor detall, medida, tots són que la idea és que per ser més sostenibles hem d'augmentar la producció i el consum de productes ecològics, de proximitat i de temporada. Algo que crec que tots aquí diguem, doncs té sentit, no? Doncs bé, el que jo he fet i he anat una mica treballant i he anat investigant és que realment aquí tenim uns problemes. I és que, diguéssim, el concepte general és que hi ha una gran confusió entre el que entenem per sostenible. De fet, no hi ha una normativa concreta i específica que digui què és la sostenibilitat, sinó que són tot definicions, conceptes de diferents institucions, més o menys acceptades internacionalment. I això què ens fa? Doncs primer, que un producte certificat com ecològic no és automàticament garantia i ni és sinònim de sostenible, perquè de fet no hi ha evidències clares que hi hagi, que es confirmin que aquests productes ecològics tinguin un impacte menor sobre el medi ambient. I això té una explicació molt, molt més llarga, però si, no sé si algú s'ha llegit la normativa, els productes certificats ecològics, hi ha una normativa europea que regula la certificació, i un producte certificat ecològic, encara que nosaltres creiem i tenim la sensació que estem fent un pas important per la protecció del medi, la certificació ecològica només ens garanteix que no, aquell producte no ha estat tractat amb productes químics en la seva producció. Estic simplificant molt, però la idea és que el que controla són els inputs. I poca cosa més, és a dir, podem estar menjant un producte ecològic però que ha tingut un consum excessiu d'aigua o ha estat produït en condicions, doncs inclús, no?, es pot considerar, som alguns cap a Huelva, no?, els recollidors de maduixes, que sabem que estan en condicions bastant deplorables, doncs pot ser que un producte certificat ecològic no respecti la dignitat dels treballadors que han participat en la producció d'aquest aliment. Per tant, el primer problema és aquest, que assumir ecològic com a sostenible, no, com, sense cap tipus de context, no és correcte. També, suposo que ja ho heu endevinat, el segon problema també és que de proximitat tampoc és sinònim de sostenible. I això que és una cosa que nosaltres tenim com un mantra, no?, que ens estan dient constantment,
des de les institucions i que hem assumit com veritable. I, bueno, un exemple molt... O sigui, una explicació molt senzilla és que quan un valora l'impacte total d'un producte alimentari, no? Si pots fer una anàlisi del cicle de vida, per exemple, ens donem compte que el transport, que és una mica el que ens diuen, no? És que no? Si mengem alguna cosa que ve de molt lluny, això té un impacte ambiental per el consum, no? De gasolina, transport, etc. Bueno, en realitat, aquest component del transport normalment és un 2% de l'impacte total, és a dir, la resta, el 98%, té a veure amb altres parts del procés. La majoria té a veure amb el producte en ell mateix. Aquí no m'extendré, però la idea, per exemple, suposo que heu sentit a parlar que la carn és un dels productes que té un impacte més ambiental, un dels aliments amb un impacte ambiental més elevat, no? La producció. Perquè, òbviament, per alimentar, o sigui, perquè nosaltres mengem carn, primer hem de produir pinso, o sigui, cereals, el cereal hem de fer pinso, el pinso se l'ha de menjar la vaca, llavors hi ha una ineficiència energètica molt forta, etc, etc, un consum d'aigua molt fort. I poso un exemple molt senzill, però quan diem, bueno, és que la carn ha de ser dels Pirineus, perquè si ve de Brasil, bueno, la diferència de l'impacte entre una carn del Brasil o dels Pirineus és mínima, o sigui, perquè el 90% de l'impacte es crea simplement perquè estem menjant carn. La producció de carn en si és igual que estigui a Brasil o als Pirineus. El vaixell que després portarà la carn des de Brasil a aquí té un component mínim, un insignificant. I finalment, el tercer problema, òbviament, és que, de nou, una de les recomanacions, que és menjar productes de temporada, tampoc és sinònim de sostenible. Aquí també vull matisar una mica, és a dir, quan dic que aquests tres elements de ser ecològics de proximitat i temporada no són sinònims de sostenible, no vol dir que no siguin, pot ser una millor opció, però sempre ha d'haver un context, s'ha d'entendre realment què és el que, no només per ser de proximitat o no només per ser ecològic, ja és automàticament sostenible. I el tema dels productes de temporada, cada cop s'està difuminant més aquest concepte. Què vol dir de temporada? No? Nosaltres ara tenim mangos a Màlaga, o per exemple, de temporada, què es refereix? De temporada on s'ha produït o on s'està consumint, no? Després també tenim els problemes amb el canvi climàtic, que cada vegada tenim, no? Les estacions s'estan difuminant bastant, i després tenim regions del planeta on si féssim només cas al que es cultiva o el que podem obtenir en la temporada que sigui, tindríem un problema de seguretat alimentària també. Per tant, una de les reflexions que faig a la meva tesi és, no? Al final, augmentar la producció de productes ecològics de proximitat i de temporada realment garanteix la seguretat alimentària. Per què és això? Perquè la seguretat alimentària és un component fonamental de la sostenibilitat que normalment no es té en compte. I què entenem per seguretat alimentària? No és simplement que tots tinguem per menjar, sinó que la seguretat alimentària és més que només això. No? Abans sí que s'entenia com, bueno, si produïm menjar i els garantim que tenen menjar, ja està. No. Seguretat alimentària implica molt més que, com posa aquí, no, la definició de la FAO, és que la seguretat alimentària ha de garantir que tothom pot menjar, però que pot menjar aliments que són nutritius, que són suficients i, sobretot, que satisfan les necessitats energètiques i preferències alimentàries. Què vol dir això? L'alimentació té un component cultural molt fort. Llavors, és important que si nosaltres volem transformar un sistema i portar-lo cap a una via més sostenible, hem d'assegurar que aquesta alimentació que estem oferint també és culturalment adequada. No, és a dir, tots podríem menjar hamburgueses d'una cadena de restaurants ràpida i estaríem alimentats. Però això no seria sostenible perquè nutricionalment seria bastant qüestionable, culturalment seria bastant bueno, decepcionant, no? Per tant, jo parteixo, no? Una de les abans d'analitzar una mica els mercats de Barcelona, el missatge que jo, després de fer tota aquesta investigació, és que la sostenibilitat alimentària, qualsevol proposta que un faci a nivell institucional, a nivell públic, el que sigui,
Aquesta sostenibilitat ha de prioritzar l'accés equitatiu universal als aliments nutritius, saludables i culturalment apropiats, com a base per a construir un sistema alimentari equitatiu i sostenible. Llavors, amb tota aquesta informació, és a dir, entenent molt millor què significa un sistema alimentari sostenible, ara estic en la segona part, que és, molt bé, anem a veure què està passant a la ciutat de Barcelona i què està passant amb els mercats municipals. He escollit aquesta xarxa de mercats municipals de Barcelona perquè la pròpia ciutat de Barcelona ha sigut la que, no, explícitament està promovent i no, enviant el missatge s'ha de transformar, no? Literalment ells diuen hem de transformar la manera en què la ciutat s'alimenta, i ells mencionen aquesta xarxa de mercats municipals com punts molt importants per generar aquest canvi. Per tant, bueno, doncs realment anem a veure què és el que fan i si realment estan fent aquest canvi. Estic en la fase inicial, una mica donar-vos un context. Hi ha 39 mercats alimentaris i 4 no alimentaris. Tots formen part de la mateixa xarxa. Els 4 no alimentaris, no els encants i tot això, no ho tractem. Dels 10 districtes que hi ha a Barcelona, tots tenen com a mínim un mercat, però no així tots els barris. Hi ha 73 barris i 39 mercats. Què he fet? De moment, el Pla Estratègic de Mercats de Barcelona, de nou, un document on una mica, no, el concepte famós de la fulla de ruta, no? Quina és la fulla de ruta dels mercats? Perquè vegeu la importància de la sostenibilitat, el propi pla estratègic està dividit en tres parts. Per ells, els mercats municipals són el motor, l'ànima i la sostenibilitat de la ciutat. I ara estic treballant i revisant una d'aquestes iniciatives, estic resumint molt, dintre del component aquest de la sostenibilitat, una de les coses que posa és, efectivament, per millorar la sostenibilitat dels mercats, hem de promoure la venda i la presència, sobretot la presència de productes ecològics de temporada i de proximitat als mercats. I com ho fan això? A través, no sé, si viu a Barcelona o a un altre dels mercats d'aquí de Barcelona, hi ha una iniciativa que es diu Iniciativa de Comerç Verd. El Comerç Verd va començar fa un parell d'anys amb una prova pilot i ara ja està extès als 39 mercats. I el que es fa és, bàsicament, identificar aquelles parades dels mercats que tenen o producte local, o producte ecològic, o producte de proximitat. Llavors, la idea és de, no, que quantes més parades, quants més participants tinguem en el projecte, millor serà la sostenibilitat o l'oferta de sostenibilitat dels mercats. He de dir que, i això encara no ho he treballat, però la idea, una mica sota tot això, suposo que si vosaltres heu anat a comprar ja productes ecològics, productes certificats com a ecològics o de proximitat, o si aneu a algun mercat de pagès, normalment el cost és més elevat. I això és un dels problemes més greus que ens trobem a l'hora de garantir la seguretat alimentària. Perquè el que estic intuint, pel que ja he vist algunes observacions, és que el fet de tenir cada vegada més parades de comerç verd al mercat, a banda que el que diuen de que ecològic, local i de proximitat realment és confús perquè per si mateixos no promocionen la sostenibilitat, també el que estem fent és creant espais bastant exclusius i excloents. És a dir, en el moment en què tu, no, poses a la disponibilitat del públic productes que són en realitat més cars, realment sí que hi ha més producte ecològic i més producte local. Però això no vol dir que tothom pugui permetre's aquest tipus de consum. I, per tant, promoure iniciatives que saps que no podran ser disfrutades per tota la teva població de la ciutat, això, diguéssim, no entra dintre del concepte de sostenibilitat ambiental. Llavors, de nou, això, com deia, els mercats municipals de Barcelona segueixen una mica la mateixa resposta. També ells es van plantejar què hem de fer per aconseguir una xarxa de mercats municipals que fomentin la sostenibilitat alimentària.
han arribat a les mateixes conclusions, que és augmentar la producció i el consum de productes ecològics de proximitat i de temporada. I una mica la meva crítica, la meva revisió és que això és bastant perillós, bastant simplista i, de fet, bueno, no? Si treballes, si busques una mica més, l'Institut Municipal de Mercats, que és l'organisme que gestiona els mercats, és una entitat pública o privada, suposo que tots heu vist, sí, no? El mercat de la Boqueria, una zona turística, i hi ha la renovació de tots els mercats va ara incorporada amb la incorporació d'un supermercat. Això no ho he parlat, però dintre de, no, els problemes del sistema alimentari actual és el monopoli que tenen les grans cadenes d'alimentació, no? Sobre, no, cal que ho digui, Mercadona, Dia, Lidl, tots aquests tenen una pressió molt forta sobre el sistema alimentari i, de fet, ells són els que controlen què mengem, quan ho mengem i quan paguem per això. I llavors, fent una anàlisi, no, previ dels 39 mercats, avui en dia, dels 39 mercats municipals, 28 ja tenen un supermercat dins del propi mercat. Llavors, per mi això també és algo significatiu perquè és una mica contradictori. Quan tu estàs intentant, com a ciutat i com a xarxa, estàs intentant transformar el sistema i fer algo diferent al que hi havia ara, el fet que incorpori supermercats, que és una mica són l'antítesi, no? No dic que estiguin millor o pitjor, però són l'antítesi del que tu estàs proposant, deixa una mica de pensar si realment el que estàs fent és millorar i treballar per la sostenibilitat o estàs fent una mica neteja d'imatge, no? No sé si he anat molt ràpid, però parlem tots de on anem, què fem, doncs què toca ara? Doncs jo ara estic treballant en si, no, revisar en les xarxes, als mercats de la ciutat, veure si realment aquests productes que tant es promouen són accessibles i són culturalment apropiats i són nutritius. Per exemple, jo visc al Raval, les estadístiques del Raval és que un 42% de la gent del barri és estrangera, amb la població de Bangladesh com a primer estrangeria, primera nacionalitat. I realment, si un llegeix el pla estratègic dels mercats, el que constantment està dient que s'ha de promoure l'alimentació, els productes alimentaris catalans, no? No entraré aquí en una discussió més enllà de realment si a la gent del barri no va al mercat perquè no té aquells productes que, com hem dit, els aliments al final, el menjar al final, és un element fonamental de la cultura. No entraré en integració i tal, però crec que és important que si vols tenir un sistema alimentari sostenible a la ciutat, has d'oferir aliments culturalment adequats a la població que tens. I en aquest cas aquí és complicat trobar productes culturalment adequats dintre dels mercats i pròpiament el que és el pla estratègic ja, no, limita que hem de fomentar l'alimentació catalana. I us deixo amb una frase d'un dels llibres que em vaig llegir, El negoci de la comida, que diu més coses de les que he dit avui, perquè no he parlat ni de les violències sistèmiques de l'alimentació, ni la part del... Hem parlat molt aquí de l'heteropatriarcat, també, com la discriminació de gènere per part de l'agricultura, però em sembla una pregunta bastant interessant, no? Estem davant d'un model, avui en dia, que és depredador, masclista, generador de fam, nociu amb la terra, la salut, addicte al petroli. De fet, hi ha molta literatura que parla que realment és una cosa tan estranya que estem literalment menjant petroli perquè tot necessita petroli i estem alimentant els nostres cotxes amb aliments perquè estem fent biodiesel, o sigui, biogasolina d'aquesta, biodiesel, no? amb blat, etc. Llavors és curiós perquè donem aliments als cotxes i nosaltres ens mengem de petroli. I llavors, la pregunta de què hem de fer, no? Pues aquesta és la idea, és entendre què hem de fer per canviar aquest sistema si realment el volem canviar, no? I no només maquillar-lo. T'agraïm molt la teva presentació, molt interessant, un tema molt rellevant i que realment jo crec que ens has fet pensar, no? En tot el que... És un tema que ja sabem, però bueno, no, has desmitificat, no? Determinades, sí, qüestions. Sí, és...
És sí, curiós sí. Perquè no, a l'imaginari col·lectiu tenim uns missatges que realment, després investigues, realment no són tant, sinó és una mica una estratègia. Al final és tot una estratègia de no se sap exactament qui, per... que no estic dient que no siguin, no és un pas, no? Molta literatura ho diu, és un pas, però no sí, és sí, el sí. pas, no? I, sí, sí, i has d'anar molt en cura. Quan vas a un supermercat i compres un producte ecològic, estàs comprant un producte ecològic, però estàs participant d'un sistema, no? O sigui... No, molt, molt interessant. Sí, és sí. És complicat, sí, sí. Molt bueno. Bé. Mireu, tindrem aproximadament uns 15 minuts. Segurament que molts de... Ara hi ha 24 persones connectades. Segurament que hi ha moltes preguntes. Evidentment, no les podrem fer totes, però jo demanaria potser, doncs, no sé, a veure si... una pregunta per cadascú de vosaltres. Jo us preguntaria, però prefereixo que comenci algú de les persones que està, o entre vosaltres, si voleu, però com a mínim allò, tenim un temps prudent de 15 minuts. Si hi ha preguntes, bueno, doncs jo començo. Si no, i començo pel Xavier. Llavors, vosaltres, el públic, que vagi pensant preguntes pels altres companys. Has comentat que volies fer, sobretot, et volies centrar en la boqueria i en el mercat de Sant Antoni. Clar, són dos mercats que estan molt al centre de la ciutat. Jo pensava, per què no tries mercats que estiguin a Nou Barris, per exemple, no? O a llocs, no sé, o a... Sants Montjuïc, no sé, a d'altres espais que no siguin allò del centre de la ciutat, perquè potser, no sé si vols analitzar això, les parades que tenen aquest segell verd, o, bueno, era una curiositat de saber per què, perquè, clar, la boqueria, jo no sé què et trobaràs allà, no? Tot de plàstic pensat pels turistes que estan... No ho sé, eh? Però, bueno, és una primera pregunta, en tindria més per la resta, però, bueno, deixo veure si algú del públic... Si vols, Xavier, breument. No, sí, tens tota la raó, el que passa. I segurament hi haurà un tercer. La idea és que estan al centre, però són bastant diferents en si mateixos. No? El mercat de Sant Antoni ha estat renovat recentment i tothom té la por que es converteixi en un nou mercat de la boqueria. No? Llavors, és veure què està passant, perquè també han ficat un supermercat, hi ha un Lidl, no? O sigui, és el model aquest híbrid. I el mercat de la boqueria també m'interessa precisament per això, no? Perquè si realment, quina és la funció principal d'aquest mercat, si s'ha pervertit, el, no? Llavors segurament, també ho hem parlat amb el meu director de tesi, no? Seria o deixes un i agafes un de més de fora, sí, sí. O afegeixes un tercer, no? També per alguna més diferent. Però a mi m'interessen molt aquests dos perquè estan molt a prop, estan molt diferents i no se sap si un arribarà a ser, no, heredar les coses de l'altre o si hem après alguna cosa, no? O sigui, no, i molt bé, és molt aquesta... ben justificat, molt ben justificat, sí. Molt ben justificada la tria, sí, sí, tant. No, és per Alejandra, perdona. És per parlar una mica més de la perspectiva de la vostra país, sisplau, de Colòmbia, perquè mentre de la etnografia i la perspectiva integral, més integral entre els altres espècies, sisplau, amb els, i m'agrada molt la idea de les aigües, també, la pluralitat de les aigües. M'agrada molt d'això, també. Doncs, no sé si puc parlar una mica més dels dues coses, sisplau. Bé, doncs encara no tinc moltes respostes claus perquè no he fet l'estada, però com que sóc colombiana, sí puc dir-te algunes coses, no? Jo crec que l'estat de transformació dels territoris amb el capitalisme avançat com el territori europeu marca molt la relació que qualsevol té amb l'aigua, no? A diferència a Llatinoamèrica hi ha molta diversitat i molta diferència de desenvolupament desarrollista, capitalista, no? I això ha mantingut unes dinàmiques relacionals diverses que a simple vista és possible que al Delta o a la Conca del Llobregat no existeixen. Però després, quan parles, sobretot amb els pagesos, que l'aigua és una relació d'ús, però també és una relació molt emocional, pots veure que
aquí encara hi ha dinàmiques de relació diverses i per això jo plantejava la reconstrucció històrica, no? Si vols, després te puc enviar una mica de literatura, perquè el que sí és molt interessant i és la meva aposta és articular les epistemologies del sud a contextos europeus, no? Estem molt acostumbrats a fer el contrari, no? Els europeus, la recerca, la fan en territoris del sud global i parlen des d'aquest lloc sense articular-la, no? Sense articular les epistemologies i els desenvolupaments teòrics, però són molt rics i molt diversos i jo crec que es pot encontrar línies de treball en el meu cas, sobre la relació i la reinterpretació d'aquesta relació amb l'aigua. Moltes gràcies, Alejandra. Imogen. Tindríem dues preguntes, gràcies. Pel Sergio i per l'Imogen. Si algú s'anima, si no els hi faig jo. Si vols, m'animo. Doncs vinga, Josep. A veure, en primer lloc, felicitació doncs, als quatre participants. Llavors, sobre l'Imogen m'ha semblat molt interessant, vull dir, el que ha presentat. I les entrevistes, no sé si ha parlat amb el Joan Becat, perquè el Joan Becat és una persona que et coneix molt bé, i em fa que sí, per tant, doncs hi ha la pregunta gairebé contestada, eh? Però és molt interessant la visió que dones i el fet frontera com fa uns canvis. Aquests canvis en el fet frontera contemporani, en Pierre de Fontaine i algun altre autor també els han estudiat. Bé, dos punts. Del Sergi Velles em sembla molt bé que vagi a la Universitat d'Avinyó, perquè és el lloc on pot connectar bé amb els tres departaments que ha triat. Al principi em feia molta por el Sergi quan parlava d'Occitània comparat amb la Comunitat Valenciana, perquè Occitània és tres vegades més gran que la Comunitat Valenciana. I les comparacions doncs, sempre s'han de comparar coses semblants. En el tema de les comparacions, que el que no sé és el departament no agafes, per exemple, les boques del Roine. Boques del Roine hi ha la producció d'arròs de França, més important perquè hi entra bona part, excepte una petita part de la Camarga. Llavors, no sé si això et tindria relació amb alguns canvis poblacionals doncs, de l'àrea de valenciana, malgrat que la Camarga és una zona molt despoblada en comparació a la zona arrossera valenciana que està dominada sobretot per la gran ciutat de València. Eh? Però em sembla que el lloc és interessant i pot ser, si agafes els elements comparatius, també allò les semblances. I, en fi, no sé què més dir, que tot molt bé. L'Alejandra m'ha semblat que hauria d'acotar també a la zona de comparació, eh? El Delta de l'Ebre en relació a quines zones, perquè no fos cas que traguessis unes conclusions pel Delta de l'Ebre i que aquestes conclusions llavors és molt diferent i, a més, Colòmbia hi ha zones molt diferenciades, completament diferenciades. Cal tenir que el tema de l'aigua és un tema de relacions de poder. I això és clau per entendre el tema de l'aigua. Fins i tot sistemes de participació amb el tema de l'aigua també són relacions de poder, perquè la participació està lligada a la quantitat de terra que es posseix normalment a la propietat. I en el cas del Delta de l'Ebre això és important si coneixes l'estructura i el funcionament de les comunitats de regants. I res més, vull dir, i el Xavier que es vagi animant el Xavier i que concreti bastant geogràficament. M'interessaria saber en els mercats d'on arriben els productes, de quins llocs venen. Aquests mapes dels inputs de les arribades seria molt interessant que es poguessin elaborar. I res més, felicitacions i a veure quan estan acabades aquestes tesis. Molt bé, doncs moltes gràcies, Pep. El Josep Oliveres és professor de la Universitat Rovira i Virgili, per si no el coneixíeu, i ha estat president de la Societat Catalana de Geografia. L'antic president ara és el Rafael Jiménez, que també està per aquí.
Moltes gràcies, Josep. No sé si hi ha alguna pregunta més, algun comentari, perquè jo crec que ens hi podríem estar molta estona, eh? No, volia fer-li Sí, una sí, pregunta al Alejandro. Xavier, perquè, clar, com que el Delta del Llobregat té el parc agrari, és un tema molt a prop des de dos punts de vista distints, diferents, però volia preguntar-te si la teva recerca et planteges sortir d'aquesta institucionalització de del sistema agroalimentari sostenible, no? Perquè una mica és això, no? És una institucionalització del discurs i crec que Catalunya és molt fort en sortir abans d'aquest discurs, no? Catalunya és un territori des de la meva experiència molt lluitador, no? I de confrontació frente a aquest demoledor procés de capitalitzar tot i valoritzar tot en termes econòmics. Per exemple, jo visc a Manresa i a Manresa està el menjar en Vallès, que té una dinàmica particular. L'única cosa, com tu deies, és molt cara per qualsevol persona. No puc menjar tot el temps menjar en Vallès, no? Però si et planteges analitzar en contraposició a aquests altres processos de comercialització, de confiança, mercats pagesos. Sí. De fet, al primer capítol, que és on faig una mica el marc teòric, i sí que em plantejo la part institucional perquè és una mica la que analitzo, però sí que també presento quines alternatives hi ha, no? Sobretot a partir de la sobirania alimentària, no? El concepte de sobirania alimentària, i com això es tradueix a escenaris, no?, alternatius a l'hegemonia. I sí que està el mercat pagès, està les cooperatives, està, o sigui, però, diguéssim, ho menciono com a contrapunt al discurs institucional, no? Però analitzar no m'ho plantejo, sinó que és mencionar que hi ha un component. I el que dius tu també, tot i que hi ha un component, també la pinzellada és que veure si és realista o no, si es pot transformar tot així, no? Perquè al final, mercat de pagès, les cooperatives, ja estic a la cooperativa Arrels, això és més car, o sigui, és així. I llavors, a mi m'interessa saber des de les institucions quines iniciatives es poden proposar, però que arribin a tota la ciutadania. Llavors, també hi ha la idea de pensar més que en sistemes alimentaris, no? Propostes d'ecològic i tal, és pensar en sistemes alimentaris territorials, no? O sigui, veure el territori, que pot ser més enllà de Barcelona, i veure què pots fer en aquest territori, no? O sigui, llavors el parc agrari segurament seria part de la solució si ens plantegem, anem a veure, no?, a Barcelona com un sistema alimentari territorial i podem incorporar el parc agrari i altres coses, i llavors a partir d'aquí les institucions, la idea meva és, no?, és lo de sempre, no?, pues poder subvencionar, no?, igual que subvencionem ara el transport públic, no?, el tren i tal, pues si tu fas una proposta d'alimentació saludable, bueno, ajuda a que aquesta gent tingui aquest accés, no? Però sí, hi ha una menció a la part introductòria. Molt bé, doncs moltes gràcies. Dius als quatre doctorants que avui ens heu presentat els vostres avenços, que hi ha la revista de la societat, que és Treballs de la societat, que et parla de geografia, es pot consultar online. Us ho dic per animar-vos, si voleu, doncs, a presentar doncs, algun article quan hagueu acabat la tesi. Ara, doncs, si teniu alguna part feta, doncs, estarem encantats de rebre aquí, per aquí estava el Joan Alberí, que és un dels editors de Treballs, company teu Xavier, de la Rovira i Virgili, pots preguntar amb ell, però aquí i també he vist d'altres doctorants que estan assistint en aquesta sessió, doncs animau-vos a presentar algun article en aquesta revista. Més coses, bueno, estem encantats d'haver-vos escoltat, ha estat molt interessant, heu inaugurat el 2024, així que bueno, us ho agraïm molt.
D'acord, doncs res més. Moltes gràcies.